Toloski Dimeu, tornava a veure alguna. Sí, bien especial. Porteu la teva taula i tot. Vale? Vinga, va. Va, Codi. Zabatra, new race leader, Mikko Lanjeli from Italy. Time to beat 1:48.95, but the faster racer so far in the second run is 24 anys té 43 participacions en Copa d'Europa, la campiona d'Espanya júnior d'aquesta temporada de l'eslàlom, Núria Pau. Aquí la tenim. La Pau! Completant recorregut en Jordi d'abans que volíem anar al poc del tot, que no teníem punts per assegurar. I surt!